Hola a totes i a tots. Us gravo aquest vídeo des de la ciutat de Múnich i volia parlar-vos de la PAC 3. Recordeu que la PAC 3 té una part grupal i una part individual que us he anat detallant tant en un videomissatge com en un posterior missatge textual. Aquesta PAC 3, i concretament el que doncs, d'ara estem desenvolupant, que és l'elaboració del clip individual, en un moment donat l'haureu de penjar en un lloc perquè doncs, pugui ser accessible tant per la meva part com per fins i tot els membres del grup com la resta de l'aula. Quin és aquest lloc on heu de penjar el vídeo? Bé, jo recomano JCat. Us donaré més informació sobre JCat, però també podeu penjar-lo, si voleu, a YouTube. Indistintament, JCat és el lloc on posteriorment treballareu finalment el vídeo, el clip grupal. Per tant, és el lloc on inicialment ja jo recomanaria donar-vos d'alta, encara que individualment, i que comenceu-vos a familiaritzar amb ell. Per un altre costat, recordeu que anem una mica endarrerits amb els terminis de lliuraments d'inicis i lliuraments de les PAC. Aquesta PAC 3 té doncs, també una modificació del termini de lliurament oficial i segurament, ja us ho confirmaré, l'allargarem uns 4 dies més dels terminis oficials que hi ha. Vale? Vinga, molts ànims a tots, som-hi, aneu molt bé i ens veiem a través del tauler.